A quasi un mes de les eleccions generals, avui a Contraportada parlem amb Álvaro Benejam, regidor i portaveu del Partit Popular a Sant Cugat, que a més se suma a les llistes del Partit per Barcelona de cara al 20 de desembre. Benvingut, Álvaro. Bon dia. Comencem parlant de, com hem dit, que t'assumes en aquestes llistes del Partit Popular per aquí a Barcelona de cara a les eleccions generals. Per què has decidit sumar-te? Bueno, a mi, bàsicament, perquè m'ho demana el partit. El partit va proposar encabir-me en la llista i, naturalment, jo pues, encantat de ser-hi i, mira, i a més amb la posició 14, no? Que és un orgull poder estar, poder participar i poder ajudar el partit en aquest sentit. No? Què espereu aconseguir aquí a Barcelona, el Partit Popular? No, aconseguir com a resultat, ens agradaria aconseguir el millor resultat possible, revalidar el resultat de les anteriors eleccions, no sabem si serà possible, això hi ha enquestes per tot, no? Per tots els gustos, i de moment el que seria desitjable és igualar o millorar-les. No ho sabem, de moment les enquestes no ens ho donen, però veurem a veure el resultat. De cara ja més a nivell general, què pot perdre el Partit Popular en aquestes eleccions generals del 20 de desembre, si pot perdre alguna cosa? Home, podria perdre el govern, no és el desitjable, tenint en compte que ara el govern del Partit Popular ha aconseguit que estiguem en un moment molt millor econòmicament que fa 4 anys quan va començar a governar. No? Les mesures que s'han pres han donat resultat, estan donant resultat cada dia més, s'estan generant molts llocs de treball i això fa que l'economia vagi millorant dia a dia, la macro i la micro. Per tant, entenem que s'ha de seguir, s'ha de continuar treballant i per tant demanarem una revàlida del govern del Partit Popular. Álvaro, anem a parlar ja de Sant Cugat. Abans de començar a parlar d'aquest últim ple municipal celebrat el mes de novembre, anem a parlar d'octubre, ens trasladem a l'octubre, perquè l'IBI va ser el gran protagonista, aquesta rebaixa de l'IBI, vosaltres vau votar a favor. Quin ha de ser l'IBI que han de suportar, diguéssim, d'una manera els ciutadans de Sant Cugat? Nosaltres entenem que l'IBI ha de ser un impost a dia d'avui inferior al que suposa avui. Avui suposa, és l'impost per excel·lència a Sant Cugat, amb més o menys entre 45 i 47 milions d'euros de recaptació cada any, i això suposa un greuge pels ciutadans en les seves butxaques perquè paguen bastants diners per un immoble, no? per la propietat d'un immoble. Nosaltres sempre hem mantingut durant els últims 5 anys que s'ha de baixar l'IBI. Ara, una disposició dels pressupostos generals de l'Estat ha permès que això es faci de forma automàtica als ajuntaments que ho demanen, baixant un 18% els valors cadastrals, i això fa que minori la quota a pagar, no? I per tant ha sigut una cosa molt positiva que es pogués aplicar això per poder baixar aquest any l'IBI. Realment no baixa, perquè al final en realitat també s'ha pujat per part de l'equip de govern una mica el tipus impositiu, per tant la baixada és d'un 5%, que també queda mitigada per la baixada de l'IPC. Per tant, al final és zero, que ja està bé, o sigui, que no pugi, però nosaltres voldríem que baixés encara més. Hi ha alguns partits d'esquerres que demanen que vagi en funció de la renda per família. Vosaltres esteu d'acord en això? No, perquè l'IBI ja és un impost progressiu, en el sentit que grava la titularitat d'un immoble amb respecte al seu preu, el seu valor cadastral. I això ja grava més a les persones que tenen un immoble més car, que val més diners. No? Per tant, ja paga més qui més té. Si a això li afegim criteris de renda, de renda de percepció del treball o de les rendes del capital de les persones, llavors ja tindríem un impost que pujaria molt més, tenint en compte que ja tenim un impost, que és l'impost de la renda, que ja grava les rendes del capital i les rendes del treball. No? Per tant, no s'ha de gravar doblement una cosa que ja, per la qual ja es paga. Álvaro, també estàs en aquesta comissió informativa sobre el cas Petrum 2, que es va demanar des dels grups de l'oposició. Com va? Com va aquestes sessions informatives? Bueno, va. Podria anar millor. Podria anar millor perquè tenim la informació que demanem, però la tenim molt lentament. Ens agradaria una mica més d'agilitat a l'hora de rebre la informació, que a mesura que anem rascant una mica amb el tema ens fa falta per acabar el seu dia determinant què és el que ha passat i per què hi ha hagut aquestes sospites sobre aquest cas concret, no? Llavors volem tota la informació d'una forma més àgil, ja ho hem demanat, i, bueno, ens va arribant però costa una mica. Quan creus que s'allargarà aquest procés? Podria allargar-se 2 o 3 mesos perfectament.
Déu-n'hi-do. Sí. El pas que anem. El pas que aneu, no? Anem a parlar d'aquest últim ple municipal del mes de novembre, celebrat el dilluns dia 16, on es va parlar de les escoles concertades, també aquelles que s'agreguen per sexes. En aquesta moció, perquè no rebessin ajudes, vosaltres vau votar en contra, juntament amb Convergència. Finalment va ser aprovada. Per què aquestes escoles han de seguir mantenint aquest finançament? Sí, bé, la moció va ser aprovada per 13 vots a favor i 12 en contra. O sigui, hi ha una disparitat de criteri molt accentuada al ple. No? La paraula disgregar, o sigui, segregar, a mi no m'agrada, perquè jo entenc que no hi ha... O sigui, es podria entendre aquesta paraula en sentit negatiu, i la separació per sexes, la diferenciació per sexe a l'escola diferenciada no és una discriminació, no té sentit negatiu, al contrari. Si es fa és perquè es creu que és molt positiu pels alumnes fer-ho així i estudiar d'aquesta manera, no? Educar-los d'aquesta manera. Al final els resultats són els que manen, i els resultats de l'escola diferenciada són molt bons. Són bons, no? Tenint en compte que, a més, hi ha països en els quals l'educació diferenciada és pública, també. Hi ha escoles públiques d'educació diferenciada que funcionen molt bé i que no tenen cap problema. Per tant, entenem que si hi ha pares que tenen la voluntat, que volen que els seus fills estiguin educats en una escola diferenciada, també han de poder sentir-se dintre del sistema públic educatiu, en aquest cas mixta, com és el concert econòmic amb les escoles. No? Per tant, no crec que s'hagi d'expulsar les escoles diferenciades d'aquest sistema educatiu semipúblic o públic, que és el concert. Molta gent està en contra d'aquest tipus d'escoles perquè diuen que no fomenten la igualtat. Creieu que no fomenten la igualtat? No, ben al contrari. Jo he estudiat en una escola diferenciada, i a dia d'avui ningú m'ha dit que jo sigui una persona que discrimina per sexe a altres persones. Bueno, al contrari, a les persones se les forma amb l'educació, amb una bona educació. Si se les forma amb una bona educació, seran persones de profit en el futur, i no tindran ni mancances ni podran discriminar altres persones. Al contrari, no és una cosa... Això es pot ensenyar igual en una escola mixta que en una escola diferenciada, la no discriminació és de més, i el respecte i la igualtat. Álvaro, un altre tema que es va tractar en aquest ple municipal va ser el pacte social contra la corrupció. Vosaltres vau votar en contra. Per què? Bé, bàsicament perquè aquestes iniciatives parteixen d'uns col·lectius que a vegades cauen en la temptació de voler deformar una mica el que és la democràcia, tal com l'entenem avui. És a dir, hi ha col·lectius que formen part d'aquesta iniciativa que el que demanen és una espècie de Parlament del Poble, no? Que el Parlament del Poble en realitat ja el tenim, és el Parlament que hi ha al nostre Parlament a Catalunya, al Congrés dels Diputats de Madrid. Bé, ja en tenim, de parlaments. No necessitem més altres parlaments. Que es poden corregir disfuncions que hi hagi als parlaments establerts a dia d'avui? Sí, tot això no hi ha cap problema. Si hi ha disfuncions, s'arreglen, hi ha iniciatives per arreglar-les i es tramiten, i moltes vegades es canvien coses, no? Reglaments, sistemes de funcionament, etc. No? Però no cal fer altres coses estranyes que en realitat acabarien desvirtuant el que és l'exercici de la democràcia. Per tant, aquests col·lectius que ara presenten aquestes iniciatives, que a mi em sembla molt bé que les presentin, però són les seves. Les dels altres, les de les persones o regidors que no van votar a favor, grups que no van votar a favor, són unes altres que ja les hem fetes. El Partit Popular és el partit que més ha regulat sobre la corrupció, més mesures ha pres legalment a la pràctica sobre la corrupció des de fa molts anys. No? En aquesta legislatura s'han aprovat moltes coses en contra de la corrupció i a favor de la transparència. Se n'han de fer més encara? S'ha d'aprovar més? Segurament. Són coses que s'han d'anar... Això mai és fixa, això s'ha d'anar regulant a mesura que es veuen les disfuncions que existeixen. No? Álvaro, un altre protagonista d'aquest ple municipal va ser la moció de suport de Sant Cugat cap al Parlament, sobretot el tema que està passant al Parlament, aquesta desconnexió amb Catalunya. Tu vas aixecar-te, igual que també els regidors de Ciutadans. Per què vau decidir aixecar-vos i abandonar el ple? Bé, aquí hi ha una qüestió. Aquesta moció va ser posada a l'ordre del dia de forma irregular, perquè la van presentar el grup de Convergència i Unió com a moció d'urgència,
però no té cap urgència. O sigui, no està justificada en aquest cas la urgència i per tant entenem que no tindria d'haver estat inclosa a l'ordre del dia. Quan un presenta una moció amb caràcter d'urgència, que està previst en el reglament orgànic municipal, és perquè hi ha alguna urgència. En aquest cas no hi havia res amb aquesta moció que justifiqués la urgència. Es podia haver presentat al ple següent, perquè ja estava fora de termini, estava presentada fora de termini, per tant, la moció no hauria perdut ni idoneïtat ni oportunitat, ja es podia haver tramitat normalment i tots votar-la a favor o en contra, segons l'opinió de cada grup. En aquest cas, el grup de Convergència i Unió i altres, com la CUP, per exemple, i Esquerra, que voten a favor de l'urgència, és perquè els interessa que es voti la moció, no perquè hi hagi una urgència, és per un criteri polític, no per un criteri real com estableix el ROM. No? Bueno, això entenem que és una deformació de l'exercici de la democràcia a nivell local i per tant estàvem en contra de que s'inclogués a l'ordre del dia. Dit això, nosaltres absolutament en contra d'aquesta resolució del Parlament, evidentment. A part, és una resolució que ha estat anul·lada pel Tribunal Constitucional, i per tant estem en contra, i ho hem d'estar, i hauria d'estar tothom, de que es voti a favor d'una resolució que ha estat anul·lada pel Tribunal Constitucional. Per tant, en aquell cas, potser va ser un acte una mica de rebel·lia, no ho sé, però en aquell cas vam decidir no participar d'aquella votació. També es pot entendre que és un error no participar a la votació, perquè hi ha persones que entenen que hem d'estar i hem de votar que no. Però en aquell moment, a mi em va saber molt greu que s'inclogués a l'ordre del dia de forma tan irregular i vam decidir no participar en aquella votació per no participar en la deformació del reglament orgànic municipal. Doncs, Álvaro, se'ns ha acabat el temps d'aquesta entrevista, això sí, et convidem ja al desembre per a aquestes entrevistes ja de campanya electoral com a membre de la llista del Partit Popular per aquí a Barcelona. Moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.